Que sou de la colla castellera? Ja, que sí, ja, que no. Jo vaig amb la del sud. Ja. Castellers de Barcelona. No, no, no. El Sergi era casteller. Casteller, sí. I estava molt integrat. Sí, sí, és casteller. Has rebut la... I està molt integrat a la colla i participa molt. Sergi va ser detingut la nit del dimecres al dijous passat. Ell havia anat a la manifestació pacífica de Can Vies amb una cacerolada. Ell és una persona superpacífica, és de pertany als castellers de Barcelona, sempre una persona que aboga per la conversa. Com va veure que començava a haver-hi ja gent amb follon, un company dels castellers van anar a un bar a fer un veure esperant que la cosa es calmés, perquè havien intentat arribar al metro, no els van deixar entrar al metro. Llavors van estar a un bar esperant que passés tot. Quan van sortir del bar venia un grup corrent. Ell no va voler córrer perquè va dir no, que no es pensin que pertanyo a aquests grups, i el van agafar. I la policia va malatestar, va posar que l'havien agafat cremant un container. Tots els detinguts d'aquella nit, que van ser una 30 persones, els van passar per un jutjat, no em facis dir quin, del jutjat 20 i pico de la Ciutat de la Justícia. Ell va ser l'únic que va anar al jutjat 13, perquè deien que hi havia molta saturació. Tots els altres, gent que havien agafat, van sortir de la amb llibertat, sense fiança ni res, a l'espera del judici el mes de gener, i ell, que va ser l'únic que va passar pel jutjat 13, va quedar en presó sense fiança. Ara mateix on està? A Can Brians. El van portar aquella nit a la Model, ja estava en una sala de la Model. Potser van preveure que, degut a tot el seu entorn dels castellers i això, potser que hi hauria molta gent que es aniria a manifestar, ja el van agafar i el van portar a Brians-ho. I ara una mica quin és el següent pas del procés? Bueno, la seva advocada ha presentat dos recursos en el jutjat penal i a l'audiència. El jutjat va dir que ell volia esperar la resolució de l'audiència. I l'audiència, em sembla que no es podrà parlar l'advocada amb l'audiència fins al dimecres dia 13. Però vull dir, el que és indignant, que una persona sense fer cap judici per poder aportar cap prova, perquè teníem testimonis de que ell havia estat allà en un bar, sense poder aportar cap prova, a presó sense fiança. Heu fet una mica de campanya, no? Home, fem el que podem. Hem fet a través d'internet, hem fet una recollida de signatures, que ja en portem quasi 6.000 signatures recollides. Hem enviat cartes a tots els mitjans de comunicació. Bueno, perquè la gent no se n'oblida, perquè se'n recordin que hi ha una persona detinguda sense cap motiu. Bueno, moltes gràcies. A tu.